Soc Maria Esteve, soc artista visual i l'Empremta del Paisatge és un projecte que va ser seleccionat per a Cultura Resident en producció artística de 2 mesos en Bocairent. La proposta era fer un registre del propi poble, un retrat. Jo vaig vindre ací a buscar la natura en la ciutat, però em vaig trobar en que la natura li cedia un lloc al propi poble, no? Pegaves un pas i ja estaves enmig de la muntanya. Jo venia de fer uns frotars que es poden dir que eren més de ciutat, i al vindre ací la meva producció artística ha pegat un canvi, no? Seguint la mateixa línia, però és algo que pareix més com més muntanya, més ancestral, més ratllar, recuperar tu mateixa i sobretot fer la connexió amb la gent per a sentir-te d'eixe territori, que és quan realment l'obra és de veres. Soy Paula Serrano, soy bailarina y coreógrafa de danza contemporánea. Y bueno, presento mi proyecto Ya una manera. La idea inicial de este proyecto surge sobre todo en 2019 porque bueno, estaba generando un solo de danza y tenía mucho prejuicio en la creación y salió una frase del artista Coco Capitán que decía: si ya lo has visto todo, cierra los ojos. Me interesa muchísimo la investigación a través de la multisensorialidad y bueno, en este caso del espacio sonoro y cómo puede generarnos, ¿no? Buscar universos e imaginar universos, que esa es como la palabra clave, qué ocurre cuando nos eliminamos la vista y cómo podemos, bueno, imaginar e inventar nuevos universos a través de la percepción subjetiva de nuestro interior. Thank you.